acció. Hola xiquets, bon dia! Ja estem anant-nos un any més cap als Pirineus. El fitxatge de l'any passat ha tornat a repetir el que Pepe. Pepe el Brau, xaval! Vai, tots els pronòstics, assístic. Bueno, si s'ha vist i tot, els tres de sempre per variar. I bueno, que guai m'han empacabenat, que a veure què passa. Doncs arribem i ja xerrem, i vos direm com està l'horatge. Així estem en el puente del Terola a 5 quilòmetres de Nasque i anem a començar la ruta a les 4:10 de la vesprada. Pujarem per aquella banda de l'altra part del pontet i quedem amunt. Ahí està Xavi, Pepe i tot, i l'altra volta els mateixos. Juhu! Ja xerrem a la nit quan acampem. Adéu! Pute. Rever, si mos veiem mal, ahí està la caballa i tiene una cabanya. No pasa que Freddy. Está muy guapo, Sí. Ja, si pugem a la 3, tu penses que n'hi ha una hora de pujar, és gaire alt, de la 3. Jo... Sí, anem bé, si estem aquí anem molt bé. Si ara l'altre ja estamos juntos y ya está. No, una hora. No. Es que no vale la pena porque desmontarte en vez de todo. No parla. ¿Ya? Bona nit, ja estem aquí acampats en el Ibonet de Literola. Estem a 2.500 metres. Amarreu 1.000 metres de nivell. I estos estan encantant dins la tenda. I bueno, ara anem a sopar. La veritat que fa un aire un poquet agadet. I si no posa per l'aire faria hasta calor, però l'aire és còmode. I res, estem demà... a veure si fem tota la cresta del Perdiguero. Demà anem a maquinejar. Ja? Que a sopar pronte i a dormir. Vale. Adéu, demà. I anem a començar la ruta, que ja són les 8 ja, són les 8 i 5 tacs. I anem a remuntar per la dreta, amb tot el Pedregalice, a buscar el limón blanc de Literola, per poder fer la cresta del Perdiguero. A veure si tinguem temps, si tinguem bon temps, que per la vista així bon dia, i ja xerrem allí dalt. Ja veieu per què és blanc, perquè està tot ple de neu. Sí, però ara no es veurà, se va tapar, ja veuràs. Bueno, així estem a manta de boira i la idea és pujar allà dalt que no es veu. I així estem els dos, 4 refugiats i darrere una pedra que fa prou de fred i esperar a veure si alça la boira i puguem fer tota la cresta que està allí que no es veu res.
Y así un rato ya parlem, ¿vale? ¿Cómo está la moquita tú? Vale. Cuidado. Pepe, tira. Tira por allí. Tira davant de mi y vas. Va Fabián que estic gravant, Opa, caí. Bueno, mira, en arribar, el interior del interior. No, el interior. Ah, te robo. Es el interior, no de más. Ahí tiene una pincha. Una para venir. No tinc balcones vinguem, passem de robo. Va a cagar, la mitad es de gran punt. Però està bé. Ara a veure si fem cim del literolà, la punta. Y ahora, A veure si el fem i si no demà ja ho tinguem que fer, perquè demà sí. intenté que el sitio un poquito está callado. Sí, igual sí. Ahí también puede acampar. Ahora ahí. Bueno, ja estem aquí, ara hem arribat al portilló, al refugi portilló, ja n'ha arrelat. El 2016 quan de fer mesos, amb muntades tendes, i és un dia nefasto, ha plogut, boira, al final no hem pogut fer res del Cordillero ni res, un any més, se queda el Cordillero sense fer. I esperem demà que despeje i m'anem a fer un 3.000 en França, a veure què passa. Demà matí m'ho veiem, que sopem aquí en el refugi, m'ho han dutxat i tot, era una fresqueta. No sé res, però no el veus, que tapat allà negre. Me cago que no el veus. Potser del Robin no tira a mi. Que estic a l'opa, per allà. Sí, ja està. I tu? Bueno, bon dia. Què es veu? Avui què és? Dilluns. Avui és dilluns i estem així en el refugi del Portilló de O, això és el llac del Portilló de O, des del circ. I bueno, doncs avui anem a rodar per allà darrere, a intentar fer un 3.000 en França, el Bourdon, i després anirem a Le Pont de Gias a muntar la tenda i a veure si avui per almenys tinguem millor horatge, que sí que pareix que ens espera bon horatge. I allà puc veure el mar de nubes. Això és de tot de la boira i tot. Has vist El forat, el forat? per on cau l'aigua. Ara anem de rodar per allà dalt. Mira la construcció i aquesta aquí.
Què, Fabián, què fas? Què vas? No vull dir. Bueno, aquí estem a punt de, bueno, dinant, i és dilluns, no? Dilluns, que aquest matí estem dinant. Aquí Tito i Capi han fet el de la vaca de 3.088, perquè jo m'han quedat en la vaga. Només teníem 2 carampons cada 4, no patia. Ja dinant anem a veure si podem ajudar al sol del portillo aquí. I anava al top d'allà per cavall del lago de Cia, i ahí estarem més o menys. Però tenim a casa, a l'estany, on que acaba de dinar. A ver, David. I ahí han fet bacalars, han baixat per aquí, per aquí, i ara hem de pujar ahí. Ahí. 7 menos quart, i estem aquí acampats en el bom de Cia. Ja hem pogut passar el portilló de O, i vaya tela, portilló de O. I ara, bueno, així hem acampat, i així estem fent la picaeta per preparar-nos a sopar, que avui toquen els callos del cigró. Hola, Carlos. Mira, mira. Callo del cigrón, tú. Callos del cigró, també estem desvolaran. Estem desvolaran. I demà, pues demà anirem a fer el Cia i Claravide. Y los Sanitown. Y el Santown, y ya no veremos. sé qué. Y bueno, ya charlamos Trae otro día ya. vamos de aire. Ya han volar, pero si no fuera aire faria calor. Pero bueno, nos aguantarem. Hola. Vale, per demà. Avui estem a Dimarts, no? Dimarts, estem acampats aquí en el Bondestiar. Avui anem a fer el Dimarts i... Bueno, i res, avui pareix que sí, i tenim bon dia. Esperem, a veurem. Bueno, i això res està. Adéu. Antes de tirar. Yo si vol avisaría así. Para hacer eso. Ojo el posex también, no lo vi de arrebatos, pero es increíble también. I mar de nubes, en França. Això és el... Això és de l'excursió del museu on està la gent. De gran qualitat del museu del Cafè. Dis-me com et veus així, agenollat en el teu llit, sense escoltes ni criats, presenciant el teu final. I a tu qui teu anava a dir que els homes que t'han fet ric et volien tremolar, ple d'amor i tot pixar. No puedo pillar la carne. A todos han dado. Cosa estem d'acord, A lo que mejor un me canó han pedido. davant del nas té més força i més raó que Como que mil van a tirar. vagues Esto es generals. cuidado. Aquelles coses semblen més fortes quan no eres tu qui les fa. Aquelles coses les veus més
Ei! Grande! Què passa? Estic gravant, tio. Bro, no se la tens Això em puja a YouTube. Me cago en Dios, limpia el morro. Aviam, unes paraules. Bueno, aquí estem en la avenida central. Ja per avui ja és el 5 que hem de fer. Anirem a fer el occidental de Sant Lluís. Anem així. Allò és el que té. I que és el Fiat, que farem a Tarrota després. I és un rato en alt. Pepe, ¿cómo no? Doncs ahí, que parlo. I la neto allà, mira-ho. Hola, bueno, ya me acaba de llegar y todo. Aquí el Kiko y el Xavi han fet la via oriental i el Fiat, Pepe i jo han desistit, però perquè he vist que era un poc massa complicat. No complicat, però com era un pas aeri com aquell, saps? Que tampoc me va donar ninguna medalla, així que... Jo he dominat i per cavall. Avui sí, ja pleguem i estava via calenteta i ens vàiem anar allà. Bueno, aquí estem, sabem que fue preparant ahí una picadeta para sopar, avui molt han guanyat, que en tornar pronto, que en tornar a les Res, no vinc tot mitjà. 2:30, però ens hem arreglat tota esta cresta per allà, que han fet... Pepe ha fet? Pepe i jo hem fet 23.000. I estos han fet 7. En un matí, ojo al gato, I després, què han fet així? Així. Hostia, mantener un bañorro de categoría. Ojo, Que cine, Una cabreta que feia avui. I demà me la vaig anar de Nasque. Què digueu? I Pepe guanya aguantant com un campeón. No voy a decir yo. Com un campeón. I ahir estem preparant una sopeta. I res, demà matí ja molt veurem. A veure, jo... Sí, ya es dimecres y todo el wikipin. Y bueno, pues ya hemos replegado todos los trastos, ya hemos hecho el de la venta del aire. Y bueno, aquí vamos a empacar el sol, el parking y el sol, replegarem el cotxe i anirem al càmping a Neto. I ja veurem si estem un dia més o demà ja tornem cap a casa. Avui Xavi continua la feina. Vale? Molt de gent, el càmping a Neto. Què te Nasque?
12 no. Mang ba kabay no? Oo. Así éramos como seguiremos. ¡Ah! Dios, ¿sabemos qué? ¡Agua! ¡Agua! Iya. Ariani. Bueno, está la cosa mal, ¿eh? ¿Va a pillar? Sí. Perdón. Mira, ya voy a una cita. Sí.